Ens ha sobtat en part les crítiques que Convergència i Unió ha fet al missatge institucional del president i la seva carta als alcaldes. Ens ha sorprès que Convergència critiqui que el president cridi a limitar, a reduir la desafecció entre Catalunya i Espanya. Ens ha sobtat que critiquin que el president vulgui que es redueixi aquesta pulsió separadora, perquè si critiquen això és que deuen voler el contrari. És a dir, que Convergència i Unió deu voler que augmenti la pulsió separadora entre Catalunya i Espanya i que augmenti la desafecció entre Catalunya i Espanya. Això és propi de partits independentistes, però amb aquesta mutació política que Convergència està desenvolupant, recordin que nosaltres havíem parlat de deriva radical i potser amb una terminologia més precisa i més amable doncs hem de parlar de mutació política, no? En aquests moments Convergència i Unió està decidint, malgrat els bons consells de Josep Antoni Duran Lleida, doncs decantar-se en aquesta direcció. Ens ha estranyat, però senzillament en prenem nota, que Convergència i Unió hagi decidit no desautoritzar les nefastes declaracions del seu eurodiputat. En aquests moments deixem de parlar ja d'aquest senyor i en canvi parlem d'un partit que, lluny de fer que els seus representants s'atinguin al respecte institucional que és degut al president de la Generalitat, doncs senzillament consideren que és un error, però ni consideren que s'hagi de demanar cap mena de disculpa, ni rectificació, ni desautorització política. Senzillament en prenem nota, ens sembla greu, però en fi, cadascú es comporta com considera que ho ha de fer i probablement és també una expressió addicional d'aquesta veritable mutació política que s'està experimentant en els rengles de Convergència i Unió.